director d'orquestra va dir que els personatges de les noces de Fígaro estan units entre ells mitjançant fils eròtics secrets. Bé, l'argument principal és l'amor, però també ho és la sensualitat. El dormitori, el tocador, el mirador, en realitat tot el palau pot servir com a escenari amorós. L'argument a les noces de Fígaro gira entorn de la infidelitat i el que crea una certa paradoxa és que les dues protagonistes femenines siguin fermes i fidels. A la trama, el comte, que persegueix amb èxit les dones i que ara vol seduir Susanna, la promesa de Fígaro, tot i haver abolit el dret de cuixa, és vençut, però no com a senyor feudal, sinó com a home. Se sent ferit a la seva dignitat masculina perquè Susanna no li fa cas. De fet, si ell no hagués estat comte, segurament l'aventura amorosa hagués sortit bé, o, si més no, no hagués tingut transcendència política. Però el que no es pot fer és fer-se el xulo i el digne, abolint el dret de puixa i després, i de sota mà, intentar fer tot el possible per portar llit a la teva serventa. Degut a tot el tràfic del conte, Fígaro, que desconfia de la fidelitat de Susanna, l'està espiant. I ella se n'adona i fa veure que té un amant. I li dedica unes paraules romàntiques. Fígaro, que ho escolta, s'enfada, i molt, però clar, això li passa per desconfiat i per espiar. En fi, que hi ha un embolic entre les parelles i tot i que al final se les fa el malentès, la gran pregunta de l'obra continua oberta. Quant de temps es mantindrà la fidelitat?